Ho faig perquè he emplaçat a la resta de candidats. I en el moment que m'ho pregunten ho haig de dir, ho haig de fer públic. Però si ho faig és perquè intento aconseguir que aquest país tingui un debat de regeneració democràtica. Perquè el cas Millet és una vergonya. Perquè el cas Millet no és només el cas d'un senyor molt lladregot, sinó que està vinculat al finançament irregular d'una fundació d'un partit polític, segons s'acredita, Hisenda i la Fiscalia. I perquè, estic una mica tip, que havent passat el que ha passat en aquest país no fem propostes de regeneració democràtica i vull que aconseguim que en la campanya hi hagi propostes de regeneració democràtica. I sí, el faig públic per intentar forçar les coses, per aconseguir que hi hagi un debat perquè aquest país sigui més transparent, tingui una política amb les parets de vidre i perquè siguem exemple. I siguem exemple a l'Estat i a Europa, d'un país que està en el sud d'Europa però que fa les coses des de l'ètica. I afegeixo, i acabo. No, és que sí, s'està frivolitzant. Jo crec que la política és una altra cosa, Crec que la política, francament, és una altra cosa. Hi ha un que no és que sigui de mal gust, és que és terrible, el de la Sánchez Camacho, i l'altre m'és igual, és a dir... Bueno, és una forma de cridar l'atenció, Ara, no podem ficar en el mateix sac una cosa que l'altra, També crec que ho hem de dir, perquè no és exactament el mateix, El vídeo de la Sánchez... Perdonin, el joc de la Sánchez Camacho, d'Alicia Croft, eliminaven a tot aquell que era diferent, fos independentista o fos un immigrant il·legal, I l'altre és una altra cosa. Ara, sí que crec que el camí no és frivolitzar.